Hospedeira, arranjo outro lugar. Minha senhora, a classe económica está lotada. Desculpe, eu não vou viajar ao lado do negro. Faça qualquer coisa. Eu vou falar com o comandante. É uma coisa. Lá já, eu não aprendi. E os brancos que mataram o negro. E é que, tio, é mais pesada, tio. E a par, las fa pudor. Hola, Rosia. Hola, nenes. Que puc entrar al vostre grup de lectura? A veure com llegeixes. Quan... Los... Lo... Tres... Para. Tu saps, no, que els de la guarderia llegeixen millor que tu? Marxa. Que no podem aquí. Fora. Va, ràpid. A veure, nois, últimament estic rebent moltes queixes d'aquest grup. Les monitores de menjador, que al menjador no pareu de molestar. Les vostres mestres, que el comportament a la classe no és l'adequat. I ara, últimament, problemes també al pati, amb companys, amb falses de respecte. Potser que comencem a pensar una miqueta com volem ser com a persones i com ens volem comportar. Perquè el que decidim ara segurament és el que serem al futur i la societat que volem ser. No sé, vosaltres mateixos. Penseu una miqueta i a veure si es nota. Jo vaig a fer fotocòpies. Penseu el que vols fer. Tu des la pata? No, no, no. Oh.
L'altre dia el Kevin i el Jacob es van fer una falta i van entrenar a la pala de bàsquet. Nenes, puc jugar amb bàsquet? Sí. Gràcies. Estàvem parlant d'aquest llibre que va de la universitat i pues, com sobreviure. Ah, jo també en tinc un. En sèrio? Es diu Blue Jean. Ei, saps què? Em vaig comprar un bolso xulíssim. Ai, Berta, ahir estava passant per allí i em vaig trobar la Sònia i la Blau, que estaven perdonant a l'Aixa. A l'Aixa? Sí, i em va agradar molt. Sí. I em sembla que m'hi tindran que demana per tu a la Ona. Ei, mira, està allí. Ona! Ona! Què pots venir? Te'n recordes la teva vida? Sí. Pues, et deixo un llibre. Vale. Ens vam portar una mica malament. Però... hauré de mullar la mà. No cal ser. Sí. Sí. Ja intentaré dir. Vale. A la nit, xico.